Bueno, amb música de més pel·lícules, aquesta vegada recordant aquell clàssic que va protagonitzar l'actor Anthony Quinn i l'escenari de la qual eren les costes de Creta. Aquesta pel·lícula conté una escena que ja ha esdevingut un cliché del cinema, una escena en la qual Anthony Quinn balla un sirtaki, el so de la música que els oferirem a continuació, amb el protagonisme de la mandolina de Joan Floris, per tots vostès, la música de Zorba el Grec.